Un estudio demuestra que la visión es el sentido más importante que poseemos. El 80% de la información que recibimos entra a través de los ojos y esto determina nuestro modo de ver el mundo. Hola. Hola. Te voy a pedir, por favor, que a ver si puedes describirme este momento. ¿Este momento? Pues si tuviera que describir este momento, diría que estamos en un mirador. Pues la verdad es que a esta altura el mar se aprecia claramente. Es un sitio con mucha naturaleza, hay muchos pinos. Al tener la capacidad de ver, desatendemos los estímulos que nos llegan a través de los demás sentidos. Olvidamos la importancia de oler, tocar, escuchar y saborear. Siento el calor, es como una sensación agridulce en mi cuerpo. Tengo la arena aquí bajo mis pies, aunque tengo los zapatos, pero se nota blanda, suave. Siento casi el agua, las olas. El aire va empujando la arena que va rozando los pies, que va pasando. Me llena de energía. Lo esencial de la vida es invisible a los ojos. Por eso besamos, reímos, lloramos y soñamos con los ojos cerrados. Ahora con los ojos cerrados, dime, ¿qué sientes? La verdad es que estoy sorprendida porque escucho cosas que antes parecían estar mudas. No me había dado cuenta, pero puedo sentir el mar. Noto una sensación como de estar un poco flotando, un poco como si me fuera a caer. Huele a pino, como a pino mojado, humedad. Puedo notar la brisa en mi cara. Es como si las sensaciones se multiplicaran. Es como si estuviera en otro sitio. No sé, tengo hasta escalofríos y todo. Atrévete a sentir, camina despacio, besa sin freno, ama con locura, vuela, siente, déjate abrazar. No tengas miedo, come lento, sonríe más. Sal a correr una noche de luna llena, mójate bajo la lluvia, pide. Y ahora, cierra los ojos y dime, ¿qué sientes? T'utopia és despertar. Despertar a què? A viure, a somiar, a sentir i a mirar de manera autèntica, com hem vist al vídeo. Per què viure és un misteri extraordinari i descobrir la raó per la que es viu és la base de la felicitat humana. Ja ho deia Nietzsche, qui té un per què és capaç d'afrontar qualsevol com. Si haguéssim de dir què és el que volem, crec que tots coincidiríem en que el que volem és ser feliços, però de vegades costa ser feliç. Vivim en un món de ficcions, d'etiquetes, de consum, on costa ser divergent i pensar per un mateix. Coneixem diferents tipus de superherois dels còmics. Uns tenen poders aràcnids, altres visió ultravioleta. Nosaltres no en tenim cap d'aquests poders, però tenim el gran poder de fer-nos preguntes. I sabeu una cosa? Els veritables superherois són aquells que responen les pròpies preguntes amb la seva vida. Malala, amb 15 anys, rep un tret al cap per defensar els drets de les dones d'anar a l'escola. Es recupera i des d'aleshores lluita de manera incansable perquè totes les nenes del món tinguin accés a l'educació. Avui dia és el Premi Nobel de la Pau més jove de la història. Pablo Raez, amb 18 anys li diagnostiquen una leucèmia. En aquell moment iniciarà la campanya mediàtica per la donació de mèdula òssia més important que s'hagi fet a Espanya. Es passa de 9 donacions l'any a 30 donacions al dia. El seu propòsit, arribar a 1 milió. El seu enunciat de missió personal, siempre fuerte. I no són els únics. Greta Thunberg, Iqbal Masih, Joshua Bong, Eli Pilgin i molts altres encapçalen una llista de persones que tenen un propòsit en comú. Fer d'aquest món un món millor. Per què? Per què estem aquí?
Quina és, si no, la nostra missió? Quin és el sentit de la vida davant de la presència de la mort? Perquè una cosa és segura, un dia morirem, però sabeu què? Els altres dies no, i ens ha d'haver pagat la pena la vida que hem viscut. Aquestes i altres preguntes se les han qüestionat les persones de les que hem parlat fa un moment i són preguntes que ens qüestionem a Tutopia, perquè Tutopia és aprendre a viure amb sentit. Tutopia és creació d'oportunitats, és la utopia del tu. La diferència més radical entre la utopia i la tutopia és que la utopia, com diu Eduardo Galeano, viu en l'horitzó. Podem intentar apropar-nos a ella, però mai serem capaços de tensar-la. En canvi, la tutopia viu en el present. Està formada per aquelles petites microutopies que podem fer cada dia. Una mirada sense prejudicis, un somriure, acompanyar des de la paraula o des del silenci, perquè hi ha vegades que només es pot acompanyar des del silenci, descobrir la teva passió i fer la teva contribució personal i única, perquè ningú la farà per tu. Aquestes accions són microutopies i això és viure la tutopia. La tutopia és també lligam. És lligam amb tu mateix, lligam amb l'altre, lligam amb el món i lligam amb el transcendent. Vivim en un món de sorolls, de moviments, on ens costa trobar un moment per parar-nos. Moltes vegades ens preocupem per un futur que encara no ha arribat i ens oblidem del més important, de viure aquest present que se'ns dona cada instant. Sabem que el treball del jo és clau per fer del món un món millor. I és per aquest motiu que a les nostres escoles impulsem l'espai Emmaús, com un espai d'interioritat, un espai de silenci, un espai per connectar amb la teva essència, per descobrir la teva missió i per transformar el món. L'espai Emmaús és també un espai de trobada personal amb l'altre, perquè l'altre et transforma i et transcendeix. I aquí m'agradaria parlar-vos d'un testimoni que en els darrers anys de la meva vida ha estat molt impactant, i és Viktor Frankl. Viktor Frankl és un psiquiatre austríac que durant la Segona Guerra Mundial va ser empresonat a Auschwitz. Allà va ser destinat a fer de metge. En un moment determinat de la seva història en el camp de concentració, se li va oferir la possibilitat de fugir. Va anar a veure per última vegada a les persones a les que havia estat cuidant i quan va apropar-se a una d'elles, el va mirar fixament als ulls i aquella persona li va dir: «Tu també marxes, Víctor?» En aquell moment, Viktor Frankl va prendre la decisió més difícil de la seva vida. Què penseu que va fer? Va decidir quedar-se. Va decidir quedar-se perquè, tal com ell explica en el seu llibre L'home en busca de sentit, aquell altre, amb aquella pregunta, el va interpel·lar de tal manera que es va adonar que era necessari anteposar el bé comú al bé personal. I això és viure la tutopia. De fet, us haig de confessar que de vegades penso que Viktor Frankl era tutòpic, tot i que ell segurament no ho sabia. Tutopia és també paraula, llenguatges i preguntes, sobretot preguntes. La pregunta és el gran canal d'interpel·lació que et fa sortir a tu mateix i que et porta radicalment a l'altre, al món. El poder de la pregunta no està en buscar respostes, sinó en generar noves preguntes que surten de tu mateix i et porten a trobar la teva veu, la teva essència. I quan parlo de paraula, no em refereixo exclusivament a evangeli, ni tan sols a llenguatge escrit o llenguatge oral, sinó a tot tipus de llenguatge. Amb la meva experiència com a educadora, he pogut veure alumnes que necessiten d'altres llenguatges per connectar amb la seva essència. Llenguatges com la música, la dansa, el teatre, les arts plàstiques, l'esport. I adonar-nos d'aquest ventall de llenguatges també és tutopia, perquè la tutopia no és només una hora a la setmana on es fan uns determinats continguts que tenen a veure amb com viure la vida, sinó que la tutopia és el cor de la nostra pedagogia.
I sabem que cada nen que entri a la nostra escola ha de descobrir el seu camí, ha de descobrir el seu propi llenguatge per trobar la seva veu. La tutopia demana també una actualització del llenguatge de la paraula i dels seus símbols. És per aquest motiu que els fem qüestionar als nostres alumnes per al símbol cristià de la creu. I els preguntem, on és la creu de Jesús avui? On és aquest crit de denúncia? I aleshores els nostres alumnes dissenyen una creu i fan una creu, et trobes a la classe una creu dedicada a Open Arms per denunciar les morts en el Mediterrani, una creu dedicada a les dones que han mort a causa de la violència de gènere, una creu que denuncia el canvi climàtic, una creu que denuncia el tractament que Europa està fent dels refugiats. I en aquell moment te n'adones que aquelles creus que han sorgit a l'aula tenen el mateix significat que la creu original perquè són un crit de denúncia i d'esperança en el món d'avui. I dic un crit d'esperança perquè hi ha alumnes a les nostres aules que s'estan adonant que hi ha problemes greus mundials i volen fer alguna cosa per canviar-los. I aquest és el canvi més potent que fa la tutopia. Perquè si la tutopia fa un canvi, és el gran canvi de paradigma de la bona notícia. Vivim envoltats de notícies negatives. Podeu obrir qualsevol diari, posar qualsevol telenotícies. Però la tutopia ens ve a dir que pots fer un canvi de paradigma i veure tot allò bo que hi ha en el teu món. I no sols això, sinó que la bona notícia en el fons no està ni fora teu, està dins teu. Perquè al final la tutopia va de l'elecció personal. És la gran pregunta pel sentit. Quin és el sentit de la meva vida? Depèn de com responguem a aquesta pregunta, viurem la nostra vida d'una manera o una altra. Podem viure la nostra vida d'una manera apàtica, deixant-nos portar per les circumstàncies, o podem decidir viure una vida amb sentit, amb plenitud. I aquí, ja per anar acabant, m'agradaria explicar-vos una experiència tutòpica que vaig tenir a l'aula. Se'ls va proposar als alumnes que visualitzessin el documental de Pablo Raez. Pablo Raez és aquest noi del que hem parlat a l'inici, que va patir una leucèmia i que fins i tot en els moments més difícils de la seva malaltia va ser capaç de deixar un missatge d'esperança. Després de veure el documental, se'ls va dir als alumnes quin és el llegat que deixa Pablo Raez amb vosaltres. Paraules com superació, coratge, valentia, fortalesa, lluita, van sorgir a l'aula. Nosaltres vam treballar el testimoni de Pablo Raez per arribar al llegat personal dels alumnes. Aleshores vam fer un pas endavant i els vam preguntar: ara volem que busqueu una persona del vostre entorn que hagi deixat en algun moment un llegat en la vostra vida o que encara avui deixi un llegat. Dedicarem unes sessions per fer-li un regal, per agrair aquest llegat personal. De cop i volta els alumnes van començar a compartir noms de pares, mares, avis, àvies, germans, germanes, tiets, cosins, amics. Al fons, unes alumnes estaven realment emocionades. Ens vam apropar a elles. Què us passa? Plorem d'alegria. Podem fer el regal a més d'una persona? És a dir, alumnes de quart d'ESO estan dedicant unes sessions a l'escola per fer un regal a una persona que ha contribuït de manera significativa en el seu entorn. I a més, s'estan adonant que no és només una, sinó que hi ha moltes persones que això ho fan. I direu, i tot això per què? Per arribar al llegat personal. Quina és la petjada que tu vols deixar? Per arribar a desvetllar la pròpia transcendència i per arribar a confeccionar un projecte de vida personal i autèntic. Mireu, el millor de la tutopia és com et transforma. Les escoles FEDAC som escoles tutòpiques perquè despertem en el lligam, amb la paraula i amb l'elecció personal i autèntica. Aquesta és la missió que hem rebut, aquesta és la missió que hem detectat i aquesta és la missió que hem somiat i que somiem. Transformar l'educació per canviar el món. Moltes gràcies.